La perifèria és un espai imprecís, és allà on t'acaben les ciutats, on diria el Candel, on les ciutats perden el seu nom i la seva essència. Les configura justament les aglomeracions urbanes, les migracions, i són naturalment formades pel gran arquitecte que és l'especulador. L'especulació fa aquestes ciutats molt sovint informes, sense rostres, sense monuments. Les perifèries en aquests moments expressen la història contemporània d'una civilització, d'una ciutat. Les perifèries barcelonines ensenyen què van ser les migracions dels anys 60 i dels anys 70. Generalment les perifèries són les grans desconegudes d'un espai urbà. Coneixem els centres de les ciutats i coneixem els espais pintorescos. Les perifèries sense monuments són molt poc conegudes. I és per això que volíem explicar què són aquestes perifèries urbanes i per què aquestes perifèries tenen imatges múltiples, molt sovint contrastades, diferents, que són com la base d'un gran poema en el que un trobés les propostes noves de les altes tecnologies, els trens, l'electricitat, l'alta tensió, la velocitat, l'espai, amb justament les pedres mil·lenàries i els racons on les persones es converteixen en paisatge.
Mm.